Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja ho tenim pràcticament tot preparat per a traure a la llum tots els temes que tenim ja damunt de la taula i els nostres convidats prestos, dispostos i llestos per a intentar aclarir alguns conceptes de moltes matèries que tenim, com hem dit, sobre la taula. No diguem més cosetes i passem a presentar ja els nostres contertulis en el dia d'avui. Joan Antoni Reina, Compromís, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, un plaer, com sempre. S'ha aficionat vostè, no?, a venir a La Cafetera. Sí, sembla que sí, i jo encantat perquè és un verdader plaer. Moltes gràcies i bona nit. Alba Frasquet, Partit Popular, bona nit, com estàs? Molt bona nit, moltes gràcies per convidar-me. Molts papers damunt de la taula, li veig. Vostè sempre disposta a traure en càmera coses que potser altres amaguen, no? Per estar preparat, simplement. Molt bé, Don Menano Mendieta, regidor de Comerç, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Sempre pegant-li voltes un poc per mitjà l'expressió al coco, no? Buscant algo nou. Tenim que treballar i buscant noves vies perquè la situació econòmica és la que és i, per tant, tenim que luchar per aconseguir que aquesta ciutat no s'apare. Això és important. Perfecte, és la tasca que ha de fer un regidor. Don Raül Rosselló, UGT, bona nit, com estàs? Molt bona nit, també, encantat d'estar ací. Gràcies per deixar-me expressar, com sempre, les opinions. Molt bé, i un poquitiu més allà de la nostra ciutat, concretament no sabem si en Camboya, en Vietnam, en Vietcong, per ahir, per el món, està el nostre analista polític. Don Alberto Pina, bona nit. Bona nit, Juanjo, i bona nit a tots. Estic en Camboya, com sempre, encara estaré ací uns dies i després passarem a altres països de l'entorn, però un autèntic plaer estar amb tots vosaltres, especialment en el regidor de Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Bernardo Mendieta, perquè és un dels regidors més valents que té el govern del Partit Popular a la ciutat de Gandia. Sempre que el convidem a La Cafetera, sempre diu, ahí estaré, no n'hi ha ningú problema les vegades que faig falta, sempre està dispost a explicar tot el que faig falta i un poquet més, i també, per supost, encantat d'estar amb tots, també especialment en el meu bon amic Raül Rosselló, secretari general de la UGT de l'ASAFOR, perquè sincerament jo tinc un cert apreci per ell perquè pense que és de lo poquet decent que n'hi ha dins de la UGT. Per tant, saludos a tots i endavant. Bé, doncs amb aquesta introducció, senyor Rosselló, vostè obri el torn de paraules. És un privilegi, no?, que parli així el senyor Pina de vostè, no? Estic profundament preocupat i m'hauré de fer mirar jo això, Bueno, pues anem en el primer tema perquè pareix que ja s'han adjudicat les paretes de la plaça del Prado. Una plaça del Prado, senyor Rosselló, no sé el que pensa vostè, que per a mi s'ha quedat autènticament una meravella, i un mercat que li tornarà a donar vida a lo que és el cor de Gandia, una vida que ha tingut pràcticament durant 40 o 50 anys. Bé, la veritat és que és un espai emblemàtic de la ciutat. Jo crec que de com es gestiona va a dependre en un futur el que l'activitat comercial del centre de la ciutat vagi endavant. Crec que el govern ha d'afinar molt bé perquè crec que verdaderament va ser un dels nuclis neuràlgics del comerç de Gandia i és una oportunitat que no s'ha de desaprofitar. Per tant, jo desitjo que l'aposta isca bé, que anime la ciutat. Crec que és un dels elements més característics de Gandia i que la diferència de la resta de ciutats, que en un moment donat van deixar morir el comerç en el centre de les ciutats, i aquest element diferenciador de Gandia és animar per tots. En aquest cas, senyora Mendieta, és que vivim per allà, és que coneguem la plaça del Prat, o sigui, la gent de Gandia, sigui la gent de fora, bueno, no li dona la importància real que té, però l'estranger o la gent forània que dins de Gandia veu aquesta plaça, la cara és un poema, no? De dir, això com pot existir enmig d'un poble com Gandia? Sí, bueno, jo no m'aniria ni als turistes ja, jo aniria a la gent de la comarca, la gent de l'ASAFOR agraeix molt aquestes zones d'encontre perquè realment estan sempre plenes, n'hi ha un ambient tremendo, i el que es vol és acabar de dinamitzar, com molt bé estàvem dient així el companyer, d'alguna manera el que es vol és que la ciutat no s'apare, que la ciutat continuï caminant. Crec que som dels poquets governs que, a pesar de la crisi, a pesar de tot, continuem apostant per la nostra ciutat, apostem per l'interior de la nostra ciutat, que és la que crea realment llocs de treball i que realment dona un treball molt estable. I ja sona del Prado, per cert, volia corregir-te una coseta, no està adjudicat ja el que és el mercat del Prado. El dilluns serà l'últim dia i el dilluns farem el procés definitiu.
I després, a continuació, va el que és el mercat, també. El propi mercat que anirà allí, també es farà una licitació i també anirà pues, a continuació, directament. Entonces, jo crec que el Prado és necessari, imprescindible, pel bon funcionament de la ciutat. Entre el Prado i la zona de centre històric, el Prado és centre històric, però sempre s'han volgut diferenciar una miqueta, jo crec que n'hi ha una viabilitat per a aquesta ciutat molt important. Això ens ho hem de fer veure perquè realment, inclús tota la gent que ens visita, de turistes, de platja i tal, aconseguim que vinguin a la ciutat de Gandia més del que estan venint. Que tenim que aprofitar aquestes 300-350.000 persones que en estiu ens estan visitant perquè veguen realment la ciutat el que és. Jo aquest estiu passat, sense més llum, me sorprenia quan alguns turistes em diuen «Ustedes tienen una ciutat que jo no conocía, com és possible que això estigui així?». I realment, en tot el que estem fent, conforme molt bé hem dit, la zona del Prado avui ja és un punt molt neuràlgic, molt dinàmic, de molta activitat comercial, i en això del mercat anem a aconseguir indiscutiblement millorar-ho i donar-li ja una excel·lència que farà punt de referència dins de la ciutat i dins de la Safor. Perquè en aquest cas, senyor Pina, el mercat hauria d'estar ahí sí o sí, i no a on volien els altres. Sense ningú gènere de dubtes, i és que a més o sigui, hi ha una cosa que sempre tindrem que agrair-li als nostres avantpassats, i és aquesta visió que van tindre pues, tan bonica de la ciutat de Gandia quan posaren en el Prado, col·locaren en el mercat, i és que ho vegueren ja entonces, o sigui, el que és trist és que no ho vegueren els socialistes en els temps actuals, és a dir, o sigui, que llevaren el mercat ahir del Prado i que deixaren pues, la plaça pràcticament pues, abandonada. Van fer una reforma que van fer una autèntica xapussa, els socialistes, ho van fer tot tabaco, no deixaren pies con cabeza, que diria aquell, ni socialistes, ni tampoc el senyor Moya, el santom del Bloc Nacionalista Valencià, que va recepcionar una obra i que va ser un autèntic desastre i, desgraciadament, pues, teníem el que teníem quan va arribar el Partit Popular al poder. En aquests moments, el Partit Popular ha reacondicionat la plaça del Prado i ara, en poquets mesos, ja veurem ejecutat tot el projecte final i veurem també el pues, que ha sigut el Prado tota la vida, que és un centre i un punt de venda permanent de tot en la nostra ciutat i un referent històric en la nostra comarca. Per tant, anem una altra vegada més de la mà del Partit Popular i de la mà de l'alcalde Arturo Torró a recuperar els nostres orígens, a recuperar la nostra identitat i a fer que el Prado siga el que ha sigut tota la vida. Un centre comercial magnífic a la ciutat de Gandia, referent en la comarca, referent en la comunitat valenciana i, en definitiva, com diu la cançó, qui perd els seus orígens perd la identitat i, afortunadament, de la mà de l'alcalde Arturo Torró, anem a tornar a recuperar l'orgull, la identitat i el ser de Gandia. I això és l'important. I en aquest cas, quasi el millor, Alba, és que ja està pagat, per lo menos el pla, en aquest cas el pla Confiança ha sigut el que ha aportat els diners per a pagar esta obra. Sí, bueno, un hecho importantísimo que el Prado recupere la esencia de lo que fue en su momento y más aún lo que tú dices, ¿no? Que encima la remodelación de la Plaza Prado, que todos sabemos cómo estaba y en qué situaciones, que lo haya pagado desde la Generalitat, el Plan Confianza, de esos 16 proyectos que el alcalde de Gandía, Arturo Torró, quiso luchar y uno de ellos era el Prado, porque como él le ha dicho en muchas ocasiones, la esencia de lo que en su momento fue el Prado no debió de haberse perdido nunca. El PSOE y el Bloc creo que no fueron todo lo avispados que pudieron ser o todo lo que debían ser cuando dejaron perder ese mercado municipal que tanta vida daba al Prado y que tan contentos tenía a todos sus ciudadanos. El punto de encuentro es importantísimo y más si tiene todas las infraestructuras nuevas que podremos ver. Los turistas que vendrán este verano no solo pueden ver la playa de Gandía, sino que pueden ver una ciudad súper bonita como es Gandía y visitar una plaza como el Prado que se llevarán una grata sorpresa. I és el que nosaltres diem, senyor Reina, quan vostès estaven en coalició amb el PSOE, bueno, pues, volien fer, en aquest cas, una obra que es va fer, es va recepcionar, pràcticament trencar, perquè aquesta plaça, desgraciadament, va tenir menys vida que pràcticament res, no? Sí, efectivament. Si m'ho permet, simplement voldria fer constància d'enviar una abraçada ben forta a Pilar Gavilà, que ha estat indisposada aquesta setmana. Sembla que està recuperant-se i des d'ací pues, tota la solidaritat per a que torni el més aviat possible. No? I efectivament, crec que nosaltres sí que tenim la costum de practicar la virtut aquella de l'autocrítica. Sí que és cert que podia haver-se fet millor. El fet de
de que ara ens vulguen o introduir o apostar per el mercat municipal, que tenim realment males experiències amb les instal·lacions que hi ha darrere de l'Ajuntament, no? Però sembla que la idea és diferent, sembla que l'aposta pel comerç local pues, és una premissa indiscutible, no? Una directriu bàsica del govern, sembla que s'estan fent moltes coses. Des de Compromís sempre hem apostat pel comerç local, per l'ocupació, per la vertebració, per la cohesió social, etc. Sembla que tots estem a favor, no? I també s'ha parlat del debat de les grans superfícies, però sembla que el que Gandia, que ja s'ha apuntat, no? Siga un referent, que ho és, de comarca, de fins i tot de supracomarcal, pues sembla que hem de potenciar-ho i tant de bo que la iniciativa aquesta pues tinga els efectes. No? Sí que és cert que la situació del comerç és la que és, no? La situació del mercat és la que és, com comentava. I el projecte que en un principi era més lúdic, més no sé, d'aprofitar un espai, pues sembla que se li vol redistribuir o se li vol donar uns altres usos, que tota la disponibilitat, tota la predisposició i tot el recolzament a iniciatives, no? que puguen generar, com diem, dinàmiques que al final acaben redundant en el comerç, no? en l'ocupació realment. Vale, el que sí que és cert, no? I és que continuem apostant per fórmules, crec que alguna vegada ja ho hem comentat amb el senyor Mendieta, que van molt allò curtterminista, no? al corto plazo, no? a la immediatesa, no? I sembla que trobem a faltar una política clara, una política de reformulació estructural del que és el comerç, perquè sembla que el comerç és el que és, les butxaques i les capacitats de consum pues, són les que són i per molta oferta que ampliem, si això no estimula que la gent vinga d'altres llocs, el turisme i d'altres llocs de la comarca, que també estan en la situació en la que estan, sembla que tot això pot quedar-se en una gran cas, obra, però... En aquest cas, senyor Mendieta, el crear, no sé si 30, 40, 50, 60 llocs de treball és importantíssim. Bueno, en primer lloc això, però després jo tindria que rebatir-li una miqueta que no estem fent simplement castells i cremant pólvora i en pau. O sigui, lo del Prado no és una cosa que ho farem i quan m'ho anem, si algun dia m'ho anem, automàticament desapareixerà. No va desaparèixer, el Prado va quedar-se ahí. El Prado sí que antes era una referència que no era referència a res, era un solar i no havíem fet res més allí. Per desgràcia no hi havia una mentalitat més empresarial, però en aquest moment el Prado és una zona que està quedat, crec que molt més guapeta que estava, té una decoració que no tenia i damunt aconseguim tindre una zona del Prado quan estigui acabat perfecta, una zona de xocs molt millor que el que havia estava molt envellit, és molt més modern i d'alguna manera, això, a part dels puestos de treball, conforme m'estaven apuntant, jo estic convençut que nosaltres estem treballant, però veient un futur i una projecció de futur de la ciutat. O sigui, el crear puestos de treball i el que les empreses puguen estar i puguen vindre així i continuem volent-se muntar, ara mateix anem muntant-se una empresa més en el centre de la ciutat. O sigui, això demostra que veuen possibilitats, que aquesta ciutat possibilitats. Tot el que nosaltres lluitem serà per llevar possibilitats a millorar altres zones que estan en l'interior i tal, que al final pues, potser venen a nosaltres, perquè nosaltres sí que ens hem preocupat des del primer dia en que la ciutat és una ciutat eminentment comercial i turística, i això ho han portat avant des del primer dia. I això està notant-se en aquesta ciutat. Tenim altres ciutats de zones interiors que estan patint-ho moltíssim perquè no s'han preocupat, perquè havia crisi i no podien treballar i no podien fer res, no podem apoyar-ho, no podem fer res. Això no és el cas. Nosaltres un cas molt clar és el que estem ja preparant i que han fet la primera acció, el tema d'Esbit. Esbit o els centres comercials oberts. Això, en Sant Valentí ja es va fer una acció i no ha sigut una acció de fum i punt o res més, no. Han fet l'activació de campanya, l'activació de carrer i tal, però sí que hem anat molt clar a fer alguna cosa que hem agarrat la placeta Loreto i l'han restaurat, l'han arreglat, l'han pintat, l'han decorat. I estem fent un punt de referència perquè algo que en totes les ciutats pràcticament existeix, pues que un dia l'enamorat, el dia del cumpleaños, el dia no sé què, se'n vaig a un o nunca andado allí, l'enganxe i tinga un punt de referència. Això què vol dir? I aquesta plaça anem a dinamitzar-la més, ja n'hi ha gent interessat, ja sé que n'hi ha un dels locals que està totalment grafitat, estan interessats per muntar algo allí. Això és important, per què? Perquè han vist que aquesta plaça ja té una importància. Dins del Plan Bit, creat per l'alcalde i el Departament de Comerç, automàticament el que volem és això, revitalitzar-ho tot, arreglar els carrers, arreglar les places. No entra sols el fer activitats, sinó entra tot, perquè això és una continuïtat perquè realment la gent vingui a Gandia i pugui gaudir i pugui passejar. I en aquest cas, senyor Pina, en el que ha costat un vagó de tren, no?
Efectivament, el que ha costat un vagó de tren, que diria vostè, perquè ja sabem sempre que és el mateix, és a dir, està fent-se tot pues, en diners del Plan Confiança, en definitiva està fent-se tot en molt poques diners, està fent-se tot pues, d'una forma o una altra, pues, les misèries econòmiques que ens ha deixat el Partit Socialista pues, estan fent-se totes les coses conforme se poden. Per tant, hi ha que estar tremendament satisfet de veure que la ciutat no s'ha parat, que hem heretat una situació econòmica caòtica que ens va deixar el Partit Socialista, 50.000 milions de deute, i que, pese a tot, el govern Arturo Torró no ha paralitzat la ciutat, sinó que poquet a poquet va fent les coses. En molta dificultat, perquè si ens haguem deixat una situació socialista econòmicament bona, ho haguem fet tot molt a pressa, però desgraciadament ens van deixar una situació realment de quiebra absoluta de la ciutat de Gandia, i per tant n'hi ha que ser molt respetuosos i molt comprensius en el govern del Partit Popular i en el govern d'Arturo Torró, perquè no poden fer les coses tot a pressa que voldrien, però evidentment estan fent les, totes les coses conforme poden, però ninguna es queda per fer. Per tant, n'hi ha motius més que de satisfacció per a estar contents en com estan funcionant les coses en la ciutat de Gandia. És, el que tenim clar és que, senyor Rosselló, si la despesa del mercat són uns 800.000 euros i estarà amortitzat en 20 anys, pense que és un termini molt raonable, no? I després continuarà sent algo nostre i a cost, diguem, nul·lo. Bé, jo ahir sí que voldria dir una sèrie de coses perquè no siguen tot flors i violes. És que jo no estic d'acord en alguna de les visions que estic escoltant així. Jo, de la mateixa manera que faig aportacions positives, crec que és just dir que n'hi ha competències que són de la Generalitat Valenciana i que ha abandonat a la seva sort els municipis. Tot el que té a veure en economia, tot el que té a veure en turisme, són competències de la Generalitat Valenciana, que desgraciadament no pot ajudar, no està en condicions d'ajudar als municipis, perquè és una administració que el Partit Popular ha quebrat. I jo crec que això s'ha de dir, perquè en una Generalitat Valenciana sanejada, jo crec que les ciutats haurien i podrien anar més enllà del que estan anant. A l'hora mateixa de pagar, és que la Generalitat Valenciana no paga res. Per tant, els costos estan ahí i repercuteixen en les ciutats. I les ciutats, per a dur endavant plans com el Plan Confiança, pues els costa Déu i ajuda, perquè els diners de la Generalitat no arriben mai. I per tant, en aquests moments, simplement has de renunciar a certes coses perquè saps que has d'avançar els diners i els ajuntaments no estan en condicions d'adelantar els diners. I una volta més, si estem parlant d'economia, jo crec que s'ha de posar la cistella de l'economia. I en aquests moments la ciutat ha de fer coses com l'activitat del Prado per a dinamitzar el comerç, però jo crec que s'ha de col·locar sempre en el discurs que no s'està fent res en política industrial. I els ajuntaments s'obliden. I això, jo, els polítics, especialment del Partit Popular, en Gandia, no es sent que anar a tocar a la porta de la Generalitat Valenciana per a dir que volen actuacions que revitalitzen la indústria en Gandia, que té que formar una part de la cistella econòmica. La cistella econòmica de Gandia és turisme, és comerç, però hauria de ser també més indústria, i aquesta part sempre s'oblida. I no sent que els polítics del Partit Popular dient-ho ni defensant-ho, i no els veig viatjar a València a tocar a les portes de la Generalitat Valenciana i a dir quin és el model d'indústria que volen. Per tant, flors i violes sí, però no s'estan fent totes les coses bé, perquè desgraciadament ahí està el paro que té esta ciutat, i això no va a solucionar-ho els candaets de l'amor, no va a solucionar-ho. En este caso, Alba, voldries rebatir, no? Yo creo que desgraciadamente no solo la Generalitat Valenciana quien está en situaciones económicas complicadas, vamos a decir, pero que quede claro que la reforma o la rehabilitación del Prado, el 1,5 millones de euros, sí lo hemos recibido de la Generalitat, y la Generalitat eso sí que nos lo ha pagado y no ha tenido el ayuntamiento que adelantar nada. Hablas de la industria, desgraciadamente otra vez no fue el Partido Popular quien dejó morir la industria en esta ciudad, no fue el Partido Popular quien no ayudó en su momento. Competencia autonómica. Pero tendrá que hacer, también es competencia autonómica o a lo mejor nacional el paro,
o el empleo en este caso, y el Ayuntamiento de Gandía dispone de 2,5 millones de euros para dar empleo a sus ciudadanos. No es competencia de la localidad, a lo mejor ni de la Generalitat, es más nacional, pero eso no te quita a ti de responsabilidades sobre tus ciudadanos. Al final te eligen a ti como alcalde, no eligen, pueden elegir al presidente de la Generalitat, pero en primera instancia al que conocen día a día es al alcalde de tu ciudad, y si el alcalde de tu ciudad no hace nada por el empleo, pues tú podrás decirle, no es tu responsabilidad, pero podrías hacer algo. Por eso el alcalde destina 2,5 millones, por eso en su momento el Partido Socialista dejó que la industria en esta ciudad cerrase y cerrase y cerrase sin darle ningún tipo de viabilidad o ayuda para que mantuviese sus empresas, y te podría citar muchas empresas que cerraron en su momento. Cambiemos. Pero eso no es algo fácil, o un ayuntamiento, no, y encima un ayuntamiento con, no las, veig, pero con la situación económica que tiene Gandía, ¿tú te crees que puedes encima decirle, qué le vas a decir a empresas? ¿Ven a construir? Pues para que venga y cree empresas tendrás que darle alicientes de que Gandía es una ciudad que poco a poco quiere salir de la crisis y que poco a poco va a darle a sus ciudadanos un futuro mejor del que hoy por hoy tienen. Las industrias, las empresas tienen que ver eso en una ciudad. Si no ven eso, no van a invertir un solo euro. Lo que hemos comentado, desgraciadamente la situación pues es la que es y eso es difícil de cambiar. Pero en este caso, permitidme si os doy la palabra enseguida, señor Mineta. En este caso, señor Reina, bueno, cuando el Departamento de Comercio va un aposto, en este caso 10 paraetes, hay gente que es pega colzaes per agarrar alguna paraeta este, si això vol dir algo, vol dir que revitalitza algo, sí, el comerç, no? Per això dic que tant de bo que això aprofite per a que siga un projecte que siga capaç de generar ocupació, que és el que desitgem i és el fi últim, no?, de tota iniciativa. I certament, i en molta sintonia amb el que deia Raül, efectivament, no?, el contrapunt, és evident que estan fent-se moltes coses, que està actuant-se molt i fins a cert punt amb el recolzament dels empresaris, tant del turisme com del comerç, però sembla que els resultats estan ahí, que tota aquesta dinàmica en la generació d'activitat té els resultats que té i les xifres són les que són, no ens les inventem. No? Sí que és cert, com deia Raül, que trobem a faltar altres iniciatives en altres sectors. No? A parlar d'indústria, l'alcalde sembla que ens prometia en aquelles proclames que fa de tant en tant meravelloses de que anàvem a tindre no sé què en la indústria, encara estem esperant-ho. Tant de bo que siga cert i que siga ràpida, no? Però sense oblidar-nos tampoc de l'agricultura. Estan dient-nos, tenim un sector agroalimentari importantíssim que podria utilitzar un sector agrícola potent. No està fent-se res, trobem a faltar que es facin més coses, no? I simplement ficar també una nota, perquè el senyor Pina, amb aquelles retaïles que ens acostuma a fer, que són repetitives, sempre ens parla de la misèria i de les ruïnes dels anteriors governs, però sembla que s'ha oblidat, i com bé apuntava el company Raül, de fer autocrítica amb el que passa amb la Generalitat, no? I que n'hi ha molta condescendència en el govern de la ciutat, no? En perdonar, amagar i ocultar totes les carències i les misèries que estem passant per culpa de la mala gestió que ha passat a la Generalitat, no? Però a banda d'això, sembla que haurà sigut un descuit que ens ho aclarisca, però no ha parlat de sobrecostos de l'obra. O sigui, està clar que ens agradaria que no hi haguessin sobrecostos i que tot es fera en els terminis i en els diners pressupostats, però n'hi ha desviaments, senyor Pina. Digue'ns també que la gestió de vegades fantàstica i meravellosa i òptima i supereficient, doncs de vegades també té algunes errades. Senyor Pina, per al·lusions, però primer vol dir... Per al·lusions, però primer voldria que afegís al senyor Mendieta alguna cosa que volia dir abans. Ja són 14 coses més, però jo simplement volia añadir que d'inicial podem parlar en els empresaris del polígono Alcodar, dic noms i tot, o en els empresaris de l'altre polígono, de Benieto, i preguntar-los si estan contents en els accessos que tenen, que es van crear fa molts anys, si creuen que és la forma idònia de tindre un polígono industrial, i veure de quina manera, això, nosaltres des que hem entrat estem lluitant per aconseguir una entrada al polígono Benieto i estem a punt d'aconseguir-ho ja. Llavors, nosaltres no anem fent proclames per ahir, nosaltres treballem internament, que és el que hem de fer, nosaltres fem la feina que ja ets i quan ixga ja eixirà. Hecho y dicho, exactament. Nosaltres no podem estar dient, no, és que anem a fer-ne. Nosaltres sabem que hi ha moltes coses que no són competència nostra, però estem assumint-les conforme estàvem comentant així. O sigui, el polígono Alcodar-Senamellun necessita un accés per la part nord.
sí o sí. Sí o sí, si no, pregúnteli vostè a la senyora Antònia i veurà com es posa, només li ho diga. O sea, necessitem això, necessitem un accés per la part de Bellreguard a l'altre també. Per què? Perquè n'hi ha molts puestos de treball. Ahí també contem els puestos de treball. No només pensem en el centre de la ciutat, contem que ahí també n'hi ha. I això s'està treballant. I li puc dir que el meu company, Antoni Abad, i el nombre, ell pràcticament tenim això ja de la mà i ho tenim quasi solucionat. I anem a fer uns accessos perquè realment la gent pugui funcionar, perquè grans empreses i indústries puguen vindre. Tal. Lo de Alcodar mos està complicant moltíssim més perquè ahir n'hi ha molta més història. Però el nostre objectiu és solucionar aquest tema i tindre molt clar aquesta situació de que els accessos als polígons industrials siguin fàcils, siguin còmodes i que damunt, d'alguna forma, no siguin locals que eren els terrenos conforme eren abans. D'alguna manera, aconseguir un apartament perquè puguin vindre empreses, que puguin estar així i que puguin treballar. Perquè un dels meus objectius, no me'n vaig entrar, vaig parlar en Rafa de FAES, li ho vaig dir, dic, la indústria fa falta, estic d'acord, totalment. Però no és fàcil en un poble que s'ha desindustrialitzat totalment, de repent, posem indústria. No, no cride si ve, no sé, qualquera. Precisament, que és una llavor a llarg termini, pues, i la llavor està en marxa. Si no passa res, pronte es començareu a veure ja resultats. És que d'escassament un minut, Alba, te'l doni a tu i després el senyor Pina en la segona part. Una matització sobre costes, habla el companyero Reina. Yo sobre costes, para mí, yo le llamaría gastarse más de 3 millones de euros en una plaza, dejarla morir, no hacer nada, y que tenga que llegar otro partido para pedirle a tu gobierno, al del Partido Popular en la Generalitat, porque nadie le podrá decir a Arturo Torró que no, si hace falta se enfadaría con uno de su propio partido si no le da a la ciudad de Gandía lo que le corresponde, y eso lo sé porque yo lo he visto, y yo le llamaría sobrecostes a eso, a gastarse 3 millones de euros en una plaza y dejarla morir. Eso es un sobrecoste. En este 800, caso no es cierto, ¿eh? 800. No hay ni un solo céntimo sobrecoste, ni uno. Bueno, él se refiere a lo mejor a los 800.000 euros del mercado, pero eso es una inversión a largo plazo. Sí. Era una planificación de lo que era la Plaza Prado, primero la obra, la reforma fatal como se dejó, había que arreglarlo, había que solucionarlo, e independientemente iba a la Plaza del Prado, en lo que es el mercado. El mercat és una altra cosa, una altra licitació. Sí, sí, però... No té res que... Bueno, no hi ha un sobrecost que estem volent vendre, que hi ha un sobrecost. Però ell la llama sobrecost, no hi ha los 800.000 euros. No existeix. Tanquem de moment, si vos pareix el tema, després continuarem, perquè si voleu sentir sobrecostos, a volta de publicitat. Bé, tornem amb tots vostès i ara, com hem dit abans de la publicitat, parlarem de sobrecostos, però primer voldria que el senyor Pina, per al·lusions de lo que ha dit el senyor Reina, ens contestara a aquest comentari que ha quedat un poc en l'aire. Pues no tinc ningú inconvenient en contestar-li al senyor Reina. Jo observe que el senyor Reina és feliç i jo enclame un poquet en els governs del Partit Popular. Pues nada, li donaré aquesta satisfacció. Avui estic especialment feliç i no tinc ningú inconvenient en fer-lo feliç també a ell, encara que siga per lo menos un poquet. Mire vostè, senyor Reina, ho he dit moltes vegades, però tal volta vostè no m'ha sentit, però ho torne a repetir. És a dir, és evident que alguns governs en la Generalitat Valenciana pues no ho van fer el millor possible. I és evident que l'actual president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, quan va assumir la presidència de la Generalitat va assumir pues, una Generalitat un poc fotuda econòmicament, o molt fotuda econòmicament, com vostè vulga. Per tant, tenim que agrair-li al senyor Alberto Fabra la valentia, l'actual president de la Generalitat Valenciana, la valentia que va tindre per assumir una Generalitat que el seu predecessor o els seus predecessors no li van deixar en les millors condicions, en les condicions òptimes que li ho tenien que haver deixat. Per tant, jo eixa autocrítica la he fet moltes vegades, la torna a fer avui i acabe, li dono les gràcies efusivament a Alberto Fabra, a l'actual president de la Generalitat Valenciana, per la tasca tan bona que està fent en la Generalitat, també perquè ha heretat una situació econòmica molt fotuda i ha tingut la valentia de tirar endavant la Generalitat Valenciana i que les coses no es paren. S'està passant molta necessitat, s'estan passant les coses apretades, però avui per avui, en la figura d'Alberto Fabra en la Generalitat Valenciana i en la figura d'Arturo Torró en l'alcaldia de Gandia, tenim dos excel·lents gestors, dos excel·lents persones, dos excel·lents polítics que portaran l'èxit a la Comunitat Valenciana i a Gandia i que no tinga vostè ningú dubte, senyor Reina, que
a més, tornaran a guanyar les pròximes eleccions tant Arturo Torró en Gandia com Alberto Fàbrega en la Generalitat Valenciana. Bé, canviant de tema, però abans m'agradaria aprofitar aquesta sí, senyor Mendieta, que mos avançara, encara que pareix que estigui lluny, no està tan lluny, està allà al costat de del cantó, lo de la Fira del Motor, perquè algo que també realment es peguen bofetades els concessionaris per a vindre a Gandia. Sí, pues, això és una altra mostra d'un treball, jo crec que molt ben fet, que portem 2 edicions ja, esta és la tercera, és la 3.0, va ser totalment tecnològica, n'hi ha unes grans novetats, la Fira del Motor ja l'any passat ens va dinamitzar la ciutat de Gandia en unes ventes aproximadament de 3 milions i mig d'euros en un fin de setmana, a veure quin tipus de negoci maneja això. Ahir estem parlant ja no del xicotet empresari, estem parlant d'empresaris d'un nivell molt alt. Enguany aconseguim que vinguin pues, marques com Mercedes, que encara no estava, com Range Rover també estarà, o sigui, estem aconseguint que estiguin ja tots. Llavors, omplirem realment totes les zones del centre, conforme hem parlat, i si no passa res, el normal serà que tota la zona de República Argentina s'ompliga de cotxe de segon mà, cotxe usat, que és una demanda que també hi ha pel públic, i que realment aconseguirem dinamitzar més zones de la ciutat. El que volem és ampliar. I ens ho estan demanant els mateixos expositors, la mateixa associació que vam crear en el seu moment i que avui ja té una persona jurídica i que ja tenen una força i ja ens van dient no, és que volem això, volem allò, i nosaltres es escoltem i treballem dins de la ciutat perquè aconseguir que aquests senyors facin els 3 milions i mig d'euros. Però és que no han comptat tot el que fa l'hostaleria. Tindre de divendres a diumenge un overbooking total dins dels seus establiments, això és algo espectacular, això no es fa. Però és que aconseguim d'alguna manera dinamitzar el comerç tradicional també, perquè n'hi ha molt de pas de gent. Quan, jo dic com aquell, quan un cargol passa per un puesto, deixa la taca. Pues, la gent passa el mateix. Si passen pel carrer, al final aconseguim dinamitzar-ho tot. I és una manera d'ajudar a les grans empreses que tenim al redor nostre d'automoció, que tenim la sort de que en Gandia tenim totes les marques, o sigui, cosa que no tenen altres ciutats que estan bé així. Llavors, no s'entenia com el Partit Socialista o el partit que estaven en aquell moment manant, en companyia d'ells, el bloc i tal, no haurem pensat mai en fer algo com això. No havíem pensat mai en apoyar a una gran indústria, que és la de l'automotor, i que realment està sentint-se molt agraïda perquè realment s'ha fet molta falta, s'ha vingut molt bé, i ara tenen un reconeixement a nivell provincial que no el tenien. Bé, doncs canviem de tema, perquè si havíem avançat que parlaríem de sobrecostos, assentes, perquè això, segons diríem, la pegarà un esclafit, o almenys la notícia així no ho aporta, perquè ara està parlant-se molt de que si el govern de Gandia s'ha gastat 180.000 euros en temes de justícia, en abogats, etc. Bé, doncs ahí va la xifra. Un informe revela que el Partit Socialista de Gandia va gastar 1,5 milions d'euros en 6 anys en bufetes jurídics. I ara pregunto jo, Alba, els abogats que té l'Ajuntament, per què serveixen? Per fregir cebes? En su momento se ve que para nada, ¿no? Si la semana pasada o la anterior, no recuerdo bien, hablábamos de que el Partido Socialista se gastó en tan solo 2 años más de 1 millón de euros en 14 conciertos, en 14 saraos, que dicen ellos, ellos que son los que critican hoy al actual gobierno por hacer conciertos en verano, pues estos informes desvelan que, pese a tener 2 abogados en la casa, funcionarios, uno de ellos letrado mayor, el señor Orengo prefería gastarse hasta 1.400.000 euros en 5 años, 1.400.000 euros. 1.460.599, más propio de 1,5 millones. Sí, casi 1,5 millones, 1 millón casi medio de euros en 5 años, dándole diferentes trabajos, no se sabe exactamente por qué, teniendo 2 abogados, a 3 empresas únicamente de servicios jurídicos. Es decir, el señor Orengo, como no pagaba de su bolsillo, claro, porque eso es lo que siempre ocurre, cuando no pago de mi bolsillo, pues tengo la mano un poco más suelta. Y si tengo 2 abogados, que hoy por hoy es importante que todo el mundo sepa, el Partido Popular no gasta un solo céntimo en ningún servicio jurídico externo, se basta y se sobra con los 2 funcionarios que tiene, uno es letrado y el otro es abogado, o los 2 son abogados. Y por lo tanto yo no entiendo muy bien si la situación económica que el señor Orengo tenía, que quiero pensar que era consciente de ella, se atrevía a gastar 1 millón casi y medio en servicios jurídicos, oiga, pues no lo entiendo. ¿Y por qué siempre a las mismas 3 empresas? Reparte al menos un poco el dinero entre otras. A mí me agradaría, señora y señor, que nos donara llum sobre el asunto, pero va a decir quiénes son las empresas que van a gestionar todo estas ingentes cantidades de diners. Na Jordana Iurius, abogados y consultores de administración local,
i Garrigues, és a dir, tres empreses, Salaes, Salaes, senyor Rosselló. Jo l'única cosa que tinc que dir respecte d'això és que a mi com a ciutadà m'agradaria saber en tot moment com estan gestionant-se els diners públics. Però hi vull dir una cosa. Exercir la transparència cap al passat i no en el present és un exercici de cinisme polític extraordinari i intolerable. Però és que estan dient, i tu Mas, i aquí dirà... És que algú des de fora ha de dir que ja és suficient. Ah, bé, que ja és, que ja és suficient. I jo en aquests moments veig un exercici de cinisme polític extraordinari. Mentre s'exercís transparència sobre el passat, es dificulta a l'oposició que accedisca a el que està passant en aquest moment. Jo crec que això és intolerable. I els ciutadans, siguen d'un partit, siguen de l'altre, siguen de lo que vulguin, de tots els partits de l'art polític o no siguen ni polítics, crec que tenen dret a que l'oposició siga la que siga i no etiqueta quin és el partit que exercís l'oposició. Però l'oposició és fonamental per a la democràcia. I així pareix que s'està impedint a l'oposició que exercisca el seu paper en aquest moment. A mi m'encanta saber què va passar en el passat. Crec que s'hauria d'haver pogut saber més en el passat i exigeix que sàpiga més sobre el present perquè no està clar que en aquests moments tinguem tota la transparència necessària mentre s'ha de recórrer per part de l'oposició als tribunals per a que deixen veure les factures en tot moment. En aquest cas, senyor Pina, jo t'acuso tu de menjar macarrons, però jo menjo llangosta. Pues yo estic assombrat de sentir-vos en esta polèmica, no? Perquè, clar, jo sempre m'agrada traduir les coses a pessetes perquè la gent ho entenga millor. Heu dit que el Partit Socialista, el senyor Orengo, l'exalcalde Orengo, del Partit Socialista es va gastar quasi 1,5 milions d'euros, o lo que és lo mismo, quasi 250 milions de les antigues pessetes en els últims 6 anys. I jo me quedé sorprès, me quedé al·lucinat. 250 milions de les antigues pessetes es va gastar Orengo en abogats, en donar li de menjar als seus amics desbufets amigables que tenia ahir per ahir. Bueno, això serà legal, però a mi em pareix un escàndalo de proporcions, vamos, mayúscules infinites. En 6 anys l'Ajuntament de Gandia es va gastar 250 milions d'euros i des de que governa el Partit Popular, des de que l'alcalde és Arturo Torró, ja no mos gastem pràcticament res, sinó que en dos abogats de la casa mos ho arreglem. Vamos, per molt legal que siga el que va fer el senyor Orengo, a mi em pareix això un escàndalo de proporcions bàrbares. Clar, al final passa el que passa. Deguem 50.000 milions de les antigues pessetes, en algun costat té que estar el forat. 250 milions de les antigues pessetes es va gastar Orengo en abogats. Me pareix un escàndalo descomunal i me pareix una falta de vergonya política del Partit Socialista i de José Manuel Orengo descomunal. Realment me pareix increïble. En aquest cas, senyor Reina, considere que el més greu del cas és que el gastes diners en algo que tens en casa. Una cosa és que hi ha una saturació, per dir algo, no? Però, no sé, dos abogats, crec que tot això ho poden haver tirat avant. Efectivament, aparentment sembla que és així, no? Tenim la sensació de balafiament, però sí que crec que seria desitjable, no?, exercir el benefici del dubte, no?, i que ens explicaren exactament per què i per què de la despesa... Jo no sé el dubte que té vostè, però perquè, així estan totes no les dades. No, que per què ha sigut necessari fer això no, que sembla de difícil justificació, però bé, s'ha comentat ja diverses vegades i és reiterar, no han sigut l'anterior executiu, també en companyia dels partits que estaven al govern, no poden ser, no, han perdut tota credibilitat en temes de gestió municipal, no són evidentment paradigma de cap eficiència en la gestió dels diners públics i sembla que estan on estan precisament, entre altres coses, per això, no? Però sí que és cert que tornem amb la mateixa, no? I crec que ens hauríem de reflexionar i fer-nos un mirar. Està clar que podem denunciar totes les irregularitats, el que passa que sempre apareixen les factures del Departament de Joventut periòdicament o qualsevol altra, quan interessa, quan hi ha alguna cosa mediàtica que pot pues, trastornar el govern i tirem mà de dossier i ens trauen la corresponent factura amb dinars, amb sobrecostes,
costos, amb l'afiament, etc. No? A mi sí que m'agradaria que de la mateixa manera que periòdicament que ens diguin, mireu, això és tot el que hi ha, es denuncies, es vaig als corresponents mitjans per a demanar explicació, si s'ha d'acudir als tribunals, però que no ho utilitzen com a moneda de canvi. Sembla que, efectivament, que hem d'exercir la transparència, i això que diuen que suposadament som dels ajuntaments més transparents, i exercir-ho. No? Senyor Mendieta, vostè que està dins del govern, a mi em consta, no sé si és deberes o menys deberes, que suposa que al 100% no, però sempre que han demanat alguna factura se'ls ha presentat o se'ls ha cridat a que es presenten. Sempre que han volgut veure algo, factures de l'Ajuntament d'IPG, sempre s'han donat el pla, per veure-ho, han pogut anar. Me consta que la senyora Liduvina, que el senyor Mascarell, han estat més de 6 voltes, més de 6 voltes veient-ho en un pla canviant de dies, quan volgueren. El que passa és que cada un té una manera de fer... Cada un té una manera, claro, però cada un té una manera de fer política. No, però els jutges són els jutges. No, i els jutges no opinen igual. Els jutges han dit que sí que estan veient-ho. I, de fet, està demostrat que estan veient-ho. El que passa és que és molt bonic dir que no ho ha vist i entre el jutge que dir, no, vaig a vostè a veure-ho. Però si ja li ho han fet veure, ja ha estat vostè veient-ho. I, sin embargo, no, pues, torna. Han estat un munt de voltes supervisant factures. Els jutges són tontos. La pregunta seria, no. ¿Por qué vas al juzgado si ya te han dado acceso a las facturas? Sí, ho has dit. Si no, por hacer un circo mediático para decir el señor... No pot depèn del partit governant. I l'administració, a conveniència del partit governant, quan li interessa, és un acte miserable. És un acte miserable. Perquè en aquests moments, si el govern de Gandia té informació tota sobre l'etapa anterior, que la traga tota, ja... perquè administrar-la en funció del calendari polític i els interessos és inadmissible i com a ciutadans s'ha de dir que això no es pot consentir ni tolerar. Jo és que creo firmemente... Una volta, per favor. No hi ha més problema. 300 milions d'euros en dèficit. Vol més informació que això? A partir d'ahir entenem lo de s'abogats fora, ho entenem tot. No li peguem voltes a algo que la gent ho entén massa. No siguem així, no siguem hipòcrites, diguem, no, és que vostè traga-me-ho tot, que després jo ja l'atacaré. No, això són tonteries. Així hem d'anar a una realitat que tenim ahir. Una realitat de quina manera han tirat els diners i de quina manera han deixat aquesta ciutat. Això sí que hem de tindre molt. I a partir d'ahir no me vale, és que a mi no me valen ensenyar les factures, per l'amor de Déu. Se li ha ensenyat la factura. El que és un sistema de política per atacar, per buscar i d'alguna manera degradar. És que es degrada fins a lo del Prado. És que un increment de costos del Prado. És mentira. No existe eso, es mentira. Els costos del Prado són els que són, s'ha fet el que s'ha fet i ara va l'altre que va per una altra cosa. Mai s'havia añadit i aquests diners... Informen vostès de què costa. Informen vostès. Està publicat. Com ho han tret, si ho tenen publicat? Ho han vist, vostè? Anem a veure. Jo veig que publica el Gabinet de Premsa i Comunicació de l'Ajuntament de Gandia i això són los mundos de Llupi. Si és que... Anem a veure, si és que això ho hauríem de fer com a atracció turística de Gandia. No. Sí, és que és un dia, és una cosa fantàstica, i uns invents, unes invencions... No parlem d'atracció turística... Sí, això... Alguns podrien eixir en el circo. Un dia en el Gabinet de Premsa i Comunicació és una cosa delirant, si és que això atrauria molta gent. Però, senyor Rosselló, jo penso que tampoc es poden xafar els dits, no? Quan publiquen alguna base té. El Gabinet de Premsa té una base i després... Jo parlo del Gabinet de Premsa i Comunicació de l'Ajuntament de Gandia, administrat pel govern de Gandia i que ens regala cada perla informativa i per omissió també. És que l'omissió és informació i no n'hi ha cap referència en les notes de premsa del Gabinet de Premsa i Comunicació a tot el que té a veure en la financiació del mercat de Prado. Simplement, l'oposició ha d'eixir. Després el govern es defensa dient que és mentira, però jo crec que s'hauria de donar una explicació proactiva. És que així t'ha de dir una mentira, per això ens hem de defendre. Així t'ha de dir alguna cosa que no és real, conforme fan sempre. És que vostès informen primer al ciutadà, que no ho fan. Alba, volies afegir alguna cosa. Sí, volia añadir. Centrémonos en el tema que estamos hablando de los servicios jurídicos que el señor Orengo, pese a tener dos abogados y pagarle sus sueldos y sus nóminas, se gastó 1,5 millones de euros en 5 años. Hablas de cinismo por sacarlo. No, yo no creo que es cinismo. Yo creo que el ciudadano de Gandía, cuando dice Orengo se dejó a deber 230 millones de euros, tiene todo el derecho a decir, quiero saber en qué se gastó ese dinero, el señor Orengo. ¿Y por eso lo estamos sacando?
I ara per això lo estamos sacando, però ara també transparència cap al passat. El Partit Popular, el govern, espera, un segon. El present necessita transparència i no el té. Un segon, el Partit Socialista en los 28 anys que ha governat jamás ha mostrat un informe de morositat en ningún pleno. Los informes de morosidad demuestran la deuda viva que tiene el ayuntamiento trimestre tras trimestre. No daban nunca acceso ni a la empresa pública ni en el ayuntamiento. Hoy el Partido Popular cada trimestre presenta en sus plenos los informes de morosidad para que la oposición sepa en qué se gasta el dinero, cuánta deuda tiene este ayuntamiento, etc. etc. Piden acceso a facturas tanto del ayuntamiento como de IPG, se les ha dado. Y lo que has dicho de que acudieron al juzgado para que se les diera las de IPG... El señor Mascarell, porque le gusta hacer mucho el circo, acudió al juzgado cuando ya había tenido acceso a las facturas. Oiga, ¿usted qué hace? ¿A qué jugamos aquí? ¿A qué estamos jugando? Si ya te hemos dado el acceso a las facturas, ¿por qué te vas al juzgado? Que no, es una cosa que debe donar el gobierno, es un derecho del ciudadano. Circo, Raúl, circo. No me puede decir el Partido Socialista que no le doy acceso. Perdona, jamás has dado acceso tú a ninguna información. Si no, no hubiese... Mira, ¿sabes qué? Si hubiese dado acceso a la oposición, tanto en su momento quienes fueran, pero uno de ellos era el Partido Popular, el señor Orengo seguramente nos hubiese dejado 230 millones de euros en deuda. Porque hubiese estado mucho más atado de pies y manos para gastar con el bolsillo de otro. Porque si hubiese gastado con su bolsillo, ya te garantizo yo, que no se gastaría 1,5 millones de euros en servicios jurídicos cuando tiene abogados. Y que no hemos hecho ni un solo préstamo. O tanto que critica al Partido Popular, a Tudo Torro con los conciertos. Oiga, si usted se gastó 1.069.000 euros en 14 conciertos. Conciertos que todos ellos se pagaban para entrar. Y que gestionaba una empresa privada. Oiga, no nos tendría que haber costado ni un duro. Que salga el señor Orengo y explique por qué se gastó 1,5 millones en servicios jurídicos teniendo dos abogados y uno de ellos letrado mayor, que de sobra eran ellos suficientes para llevar a cabo todos los juicios igual que hoy lo son, porque este partido no se gasta, el Partido Popular en el gobierno no se gasta ni un céntimo en servicios jurídicos, ni un céntimo, solo paga las dos nóminas de estos, y que salga a decir por qué, si critica tanto los conciertos, por qué él también los hacía, o porque a él sí que le costaban 1.069.000 euros. Es la sinvergüencería y para mí la cara dura, lo siento. El ciudadano de Gandía tiene todo el derecho a saber en qué se gastaron su dinero. Se deben 230 millones de euros. ¿Va a repercutir eso sobre mis impuestos? Por favor, que explique el señor Orengo por qué se los gastó y dónde. Bé, en este cas, señor Reina, no sé si a vostè li agraden les bofetades, i sobretot rebre-les, no? Però jo ara també he contestat un poc a el que deia el senyor Rosselló. Vaig dir l'altre dia el senyor Mascarell dient que els jocs infantils de la plaça del Prado no complixen les normes de seguretat. En 3 minuts es van presentar les normes de seguretat. Va dir que es van adjudicar, ha dit, en 3 segons van eixir 3 cases importantíssimes a nivell europeu que van pujar per aquests jocs infantils. Aquestes bofetades, vostè no es cansaria de rebre-les? Sí, crec que ja ho he dit moltes vegades i em reitere i no em cansaré de dir-ho, no? Crec que estem allunyant-nos dels verdaders problemes de la gent, no? Que són molt greus. Però qui busca eixir a la palestra pública? Per això dic, és que sembla que tots tenen les seues raons i no en falta, no? Però és que al final el circ, evidentment, és d'anada i de tornada, no? És d'ací cap allà i d'allà cap ací. I les acusacions són les mateixes d'ací cap allà que d'allà cap ací. Efectivament, Rosselló parlava, estem fiscalitzant el passat. També voldria, i sé que es matxacó i sé que es tornarà a insistir, però la gent encara continua tenint dubtes. Què ha passat amb el retén de la policia, amb els rescats, amb les discoteques, amb les boleres, etcètera? O sigui, que s'ha gastat amb molta alegria i si estem condemnant la gestió pèssima, la gestió horrible, la situació de fallida del PSOE, en un exercici d'abstracció, doncs hauríem també del que he dit moltes vegades, de fiscalitzar i de proporcionar els mitjans, i ja sabem en quina situació, potser no vull justificar res i parlo des del punt de vista de compromís, però la situació per a fer oposició, tot i la suposada transparència que hi ha, és complicada, i és complicada perquè l'equip de govern va decidir dotar de recursos a l'oposició i sembla que no és ni el més democràtic ni el més... no sé, recomanable en un estat de dret i en una democràcia com la nostra. Senyor Pina, opina vostè el mateix que el senyor Reina?
Bueno, jo pense que cada un en la vida fa pues, lo que li toca fer. Jo pense que una de les llavors més importants que n'hi ha en esta vida és saber d'on venim i saber quina situació tenim i qui l'ha creat. No? Entonces jo pense que no tenim per què estar preocupats com el senyor Reina o com el senyor Rosselló perquè s'investigui pa carrere. N'hi ha que investigar pa carrere, pa cavant i pa on faci falta, perquè lo important en la vida és que li puguem explicar als qui venen darrere de nosaltres on estem i qui mos ha portat a aquesta situació. Jo pense que si algo està clar en Gandia és que durant els últims 28 anys va governar l'esquerra, més de la meitat d'aixòs anys va governar en companyia dels nacionalistes i que si Gandia està arruïnada, pues, en definitiva, algo li deguem a l'esquerra en general i algo li deguem al Partit Socialista en particular. També un poquet li deguem pues, als nacionalistes per permetir tots aixòs anys de govern del Partit Socialista perquè mai tingueren majoria absoluta i quasi sempre governaren amb ells. I per lo tant, jo pense que no té per què estar tan assustat ni el senyor Reina ni el senyor Rosselló perquè anem recordant la història i perquè poquet a poquet li puguem explicar a tots els ciutadans de Gandia qui mos ha portat a esta quebra. Aquesta quebra ens porta a l'esquerra en general, el Partit Socialista en particular i tot en la connivència quasi sempre del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, perquè tots els que han governat en el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, tots els que han portat la batuta del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, els començant per el senyor Moya, pues sempre han deixat que l'esquerra governi, el Partit Socialista governi i mai i han pedit l'alternativa en Gandia. Ha tingut que ser el mateix poble de Gandia el que a través d'una majoria absoluta hagi permetit l'alternativa en Gandia i que per fi puguen saber la veritat de tot el que ha passat. Si estan quebrats en Gandia, si diguem 300 milions d'euros, si diguem 50.000 milions de les antigues pessetes, d'això té la culpa el Partit Socialista en particular, l'esquerra en general i tot en la connivència del Bloc Nacionalista Valencià Compromís. Senyor Mendieta, últim minut per a vostè. Estan satisfets de la tasca que estan fent des de Comerç i el que hem dit al principi del programa, calfant-se el cap per a casa no pare. Sí, en principi això és la nostra feina i mirar avant i no mirar darrere i intentar que aquesta ciutat no s'apare. Però jo demanaria que el circo mediàtic que s'està muntant i el monten tots, al final el monten tots, però bàsicament l'oposició, que en vez d'estar anant sempre en contra de tot, buscant-li punta a cosa que no la té, que el llapis ja està afilat, continuem buscant-li punta, que realment es dedicaren a col·laborar i ajudar i aportar idees per a aquesta ciutat, que no n'aporten ni una. No només volen que destruir el Partit Popular, l'única obsessió que tenen és destruir, destruir i res més. Quan el Partit Popular, com estava dient jo antes, no ha pogut gastar-se ni un euro en un préstamo, ni un euro. Estem fent tot a base d'ajudes de la Generalitat, o sigui, el retén, bé, estan aplegant les ajudes i anem a tindre el retén en marxa, o sigui, tot, l'hospital, qui posarà l'hospital en marxa? Posarà Gandia, en col·laboració amb la Generalitat, posarà l'hospital en marxa, que això li fa molta falta a tota la comarca, o sigui, és el Partit Popular el que realment està manejant. Però jo, des d'aquests micros, jo demane, per favor, que ja deu no deixem de fer el circo, que ens posem a treballar tots per la ciutat i que si hi ha idees positives per fer coses, que per favor, que ens ho diguin, que nosaltres estem per escoltar i estem per fer les coses, no perquè ens porten la contrària, simplement en benefici propi, i això no es pot admetir. Bueno, pues, amb aquestes paraules hem de posar punt i final, com sempre, és el que diguem des d'ací, són vostès els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra aportació i a vostès molt bona nit.